ferramentes lingüístiques en línia per al correcte ús del valencià. Bé, com podeu observar en les nostres pàgines dels mòduls, tant de TRE com de TAC i ECO, hem afegit una secció, en la part principal, a l'inici, de ferramentes lingüístiques per al valencià. En elles podeu trobar tres enllaços al traductor, al corrector i al diccionari. Ara els veurem en detall, però són ferramentes que ens permetran utilitzar la llengua vehicular dels nostres mòduls de forma correcta. Val? Aquells que tingueu un poc més de dificultat les utilitzareu més, però són convenients per a tots. Bé, doncs, teniu tres enllaços actius en les ferramentes lingüístiques, el traductor, el corrector i el diccionari. Al clicar en aquests enllaços, accedireu a les pàgines corresponents. En el cas del traductor, què observem? Un requadre on hem d'afegir el text original en l'idioma que vulguem traduir. Aquest traductor pot traduir castellà a valencià o bé valencià castellà. Podem, per exemple, obtindre una paraula per a l'activitat glossari. En aquest cas hem escollit esofagograma. La seleccionem, està en castellà, la font és l'Institut Nacional del Càncer, és una font fidedigna. Copiem aquest text que està en castellà, anem al traductor, el peguem i clicant en traduir obtenim la traducció. Val? És interessant veure que en la traducció està molt ben feta, però n'hi ha una parauleta en el que apareix un asterisc. Això el que ens indica és que el traductor ha tingut un poc de dificultat en traduir aquesta paraula. Per tant, podem anar a la segona pestanyeta, al corrector, clicant ahí se mos obriria, i afegim la traducció que mos ha fet. Com veiem, aquesta paraula és la que presenta l'asterisc, esofagografia, li llevem l'asterisc i revisem. Curiosament, és la que apareix subratllada en roig. Això ens està dient que és un error ortogràfic. I l'error, en concret, està ahí, en la I, que no hauria de portar accent en valencià. Val? Si fora un subratllat en blau, és una qüestió gramatical o tipogràfica, i les verdes ja són recomanacions d'estil. Està bé, però t'aconsellen, suggereixen que canvies un poquet l'estil. Però, bueno, és una decisió ja personal, si ho fem o no, perquè estaria bé. Val? Doncs, si cliquem en este corrector, ens fa la proposta correcta. Ens dona el singular i el plural. En este cas agafaríem o seleccionaríem el singular i mos la canvia. I això seria l'entrada de text que podem afegir en la nostra activitat d'aules. Doncs, vos vaig a mostrar un altre exemple del corrector i així el que he fet és he agafat i he escrit un text que està malament, hi ha errors, val? Vaig a copiar-ho, me'n vaig al corrector, borre esta entrada i afegisc un text que té molts errors. L'he escrit a propòsit amb errors, l'imatge representa els efectes de la radiació, sense accent, ionitzant, falta una lletra i en els teixits blancs. Això està mal escrit. Fixeu-vos el que fa el corrector. Ens apareix la imatge i ens diu una qüestió gramatical, no hauria de portar l'apòstrof, val? Seria la imatge el correcte. Representa els efectes de la radiació, porta accent en la O, tancat, ionitzant, li falta la T, que diem, teixits no es diu així, val? Anem a canviar-la, no m'agraden les propostes que me fa. Seria teixits blancs. En este cas, a veure què mos diu en la D. Blancs. Val? Anem a provar ara que l'escrillo teixits i blancs, perquè ens deia tapís... No, teixits, biològics. Val? En este cas, veus, al revisar ja no apareix cap recomanació o suggerència. Així es contendríem bé la frase i, per tant, la copiaríem i la portaríem al nostre aules. I, per últim, veiem l'últim enllaç, es tracta del diccionari. En aquest enllaç, al clicar, se'ns obrirà
la pàgina del diccionari normatiu del valencià. Així tenim un espai per a fer búsquedes. Podem buscar, per exemple, un dels conceptes que hem utilitzat. I ens diu si està la paraula o no i quina és la seva definició. A més, tenim, podem escoltar la pronunciació correcta en valencià, la calàcia, funcionament deficient dels esfínters produït per la seva falta de relaxació. Doncs fins ací el vídeo. Espero que aquestes ferramentes lingüístiques en línia siguin d'utilitat per a vosaltres. Una salutació cordial.